Em dic Biel, tinc 12 anys, vaig a l'Institut Vall de Mosa i vaig fer MUSE a l'Escola Àgora de Barcelona. Em van diagnosticar un càncer el 3 d'abril del 2020 i em van operar de la cama i ara que ja he acabat el tractament ja puc anar a l'escola i faig extraescolars com música o batucada i allí passo l'estona i que m'agrada passar. Com divisories el MUSE amb les mans? Pues així, amb moltes coses, així, i pues així, i així no sé. Vale. Què penses que li falta a aquesta societat per funcionar? De tot. Igualtat per tot i per tots. Empatia, també. I molt més, però és que no sé com descriure-ho. D'un nen o d'una nena que ha estat en una situació molt fràgil, com la teva, quins consells els donaries per poder acompanyar-lo? Hi ha tants. Doncs que mentre ho està passant, que pensi en objectius de qualsevol cosa de la vida, ara faig això, ara faig l'altre, i que quan em millori aniré a tal lloc. I quan ja ho ha passat, dir-li que molt bé, que ho has superat, i que moltes felicitats per haver-ho passat, que no és una cosa fàcil, també. Es necessita també molta empatia per estar amb una persona que ho està passant, també, que, clar, bueno, jo a vegades estava en trucada amb algun amic i deia, espera, que vaig a vomitar. Vomitava i després deia, vale, ja podem seguir jugant. Perquè era, bueno, això. I, per exemple, trobar algú que us agradi als dos per poder compartir moments xulos. Per exemple, jo què sé, algun joc o alguna, no sé, com alguna sèrie o pel·li que us agradi i parleu i doncs així esteu més a prop d'aquella persona i que senti com més a gust amb aquella, amb l'altra persona. En què t'ha ajudat a tu l'art i la creativitat, la dansa, la música? En què t'ha ajudat a tu? A fer els TikToks. Jo la rehabilitació a vegades la faig amb música i doncs exercicis al ritme, a la música també. La música per mi és una altra via totalment, com el MUSE, que és que no té res a veure. Allí, no sé, per exemple, tu estàs per passar-t'ho bé. Hi ha gent que no li agrada tant, i hi ha gent que li agrada unes altres coses, doncs fa unes altres coses per passar-s'ho bé, no per passar-ho malament. També la música m'ha ajudat molt i és que no sé, no esperava tantes preguntes, la veritat. Què faríeu si us traguéssiu el més important que teniu a la vida? Jo crec que tu has fet la pregunta i ara te la vaig a tornar a tu. Uf. Doncs tenir molta ràbia a dins. Tindre molta ràbia a dins i esperar que passi alguna cosa. No sé, com bo o com dolent. Esperar que, no sé, estaria molt enrabiat. I esperar que passi alguna cosa, qualsevol cosa. Anar, no sé,